Gràcies, Damià, per la invitació, i gràcies a Laia i al CCB, que som com casa nostra tots dos, no? Dos dels millors llocs de Barcelona, sens dubte. I gràcies a tothom per venir avui, un diumenge ja de l'estiu. És un goig estar aquí compartint aquest espai. Fa ressò, això, eh? És tremendo, és un concert de rock, eh? En primer lloc ens presentarem, perquè de vegades anem als actes i no ens presentem. I crec que, sobretot avui, que fem més la crònica de la crònica, anem a una cosa més interior, crec que és important que ens presentem i perquè entengueu una mica el context en el qual explicarem algunes coses. Aquí tinc l'Anna Surinyac, que és fotoperiodista, és l'editora gràfica de revistes Inbedobles, que ara us explicaré molt breument què és. Ella va treballar molt temps a Metges a Fronteres i ha estat a desenes de països, no? A Yemen, Colòmbia, Sudan del Sud, República Centroafricana... I el 2015 es va fer fotoperiodista freelance, no? I va encetar també aquest camí amb tots plegats un grup de periodistes a 5 W, no? I ella ara és l'editora gràfica de la revista i també és part fonamental de l'equip quan a la concepció editorial, més enllà de la fotografia de la revista, però i també fa reportatges sobre el terreny, no? Que ara explicarem algunes de les nostres aventures. I també crec que és important avui que parlem de la crònica, que parlem de la crònica també des de la vessant de la imatge, no? La imatge també serveix per explicar coses, no? No només és un foc, no? Artificial, no? O un moment estètic, no? La captura d'un moment també serveix per explicar coses, però bueno, això ho dirà millor l'Anna que jo. Jo em dic Agus Morales, sóc el director de 5 W, sóc periodista. Jo vaig començar com a corresponsal amb l'agència EFE, amb una agència de notícies a l'Índia i al Pakistan, i vaig estar fent cobertures per allà, bueno, Afganistan, Bangladesh, etc. Després vaig treballar a Metges Sense Fronteres, que és on ens vam conèixer, i després em vaig fer freelance i vam començar també amb aquesta aventura de revista, i doncs he fet cobertures com a plomilla, que diem, no? en la jerga, Orient Mitjà, Àfrica, sobretot Àsia, que és potser l'espai que més m'interessa, etc. Feta la presentació, que és el més avorrit, anem a les coses més interessants. Avui us volia plantejar que parlem de la crònica, parlar de dues velocitats, no? De la curta distància i la llarga distància. Primer de tot, dir-vos que el que explicarem ho expliquem des d'un lloc molt concret, que és l'esperit de la revista de 5 W, que és un projecte molt petit, és un projecte que nosaltres funcionem amb subscriptors, tenim més de 4.000 subscriptors i fem periodisme internacional, és a dir, fem què passa al Balutxistan o a Brussel·les, però amb una visió que no és eurocèntrica, sinó que de fet sempre tendim a explicar coses que potser altres mitjans no tenen tanta presència, no? Per exemple, al llarg de 2021, ara un conflicte que jo crec que és molt important i que intentem treure informació és Etiòpia, no? A la regió del Tigre hi ha un conflicte que, bueno, que de fet recentment hi ha hagut tres treballadors de Metges Sense Fronteres que han estat assassinats, i és el tipus de context en el qual potser nosaltres ens fixem, no? Ho dic perquè, clar, per explicar que és un reportatge, una crònica, potser si aquí ve algú, no ho sé, de TV3 o del País, o donant una altra perspectiva, eh? Nosaltres donem la perspectiva d'estar un mitjà petit, que fa una cosa molt concreta i que també, d'alguna manera, ens fem malabars per buscar finançament per reportatges, i això sí, ho fem al nostre aire, no? Ho fem una mica com nosaltres pensem que ho podem fer, no? I us plantejava això de la curta i la llarga distància, per començar per la llarga distància, que és el que nosaltres, de fet, el lema de la revista és Cròniques de llarga distància, i tot el que fem una mica jo crec que va en aquest sentit. I per ja anar més a la cosa pràctica, doncs anem a parlar d'un dels projectes que he pensat que seria interessant compartir, que era la llarga distància. És un que vam fer sobre la comunitat pakistanesa a Barcelona. Jo vaig estar corresponsal al Pakistan, amb EFE, i parlo urdu una mica i conec una mica el país i vaig sortir al país una mica. Què passa? Jo estava corresponsal allà i les notícies que enviava eren totes de 20 muertos en la frontera entre Afganistan i Pakistan. O sigui, i de fet, a vegades, 10 muertos són pocos, no passes la nota.
O sigui, jo em fixava en els atemptats terroristes, em fixava en la violència, etc. I vaig sortir del país una mica amb aquest sentiment d'un país que m'agrada tant, una cultura que m'interessa tant, per què això no ho explico en el periodisme, no? Vaig sortir amb aquest sentiment. I quan estàvem ja a la revista, vam parlar amb l'Anna, i vam dir, ostres, podríem fer un projecte per connectar aquí a la gent amb una comunitat que de vegades vivim d'esquena aquesta comunitat, no? La comunitat pakistanesa, no? I llavors vam encetar, això va ser amb un finançament que teníem de la FEDE.cat, vam encetar un projecte que en aquest cas era d'allà recorregut i que no sé si Anna pots explicar una mica com ho vam treballar també del punt de vista del text, però sobretot de la imatge. Bueno, gràcies per convidar-me i a tots per estar aquí. Ostres, sí. Impressiona molt perquè em sento estrellas doble. Bueno, com explicava l'Agus, jo faig, bueno, explico històries també, no? A partir de la fotografia, no? Sempre, moltes vegades, no? Creiem que, o els mitjans veiem que la fotografia és utilitzada, no a tots, però moltes vegades els mitjans que fan informació diària, la fotografia, bueno, han d'omplir buits, no? Els mitjans, i moltes vegades la fotografia queda una mica com allò que serveix per descansar la vista del lector, però sense ningú que estigui pensant què aporta aquesta fotografia, no? Al que està explicant la crònica o la notícia, no? Des de la revista intentem que això no passi, no? I bueno, és una de les meves principals batalles a la revista. I bueno, com deia l'Agus, jo vaig començar a Metges Sense Fronteres, arribaré a la teva pregunta, eh? Vaig començar a treballar, bueno, vaig estudiar periodisme, fotografia i vaig fer les pràctiques a Metges Sense Fronteres. I Metges Sense Fronteres estava, ara no, però estava aquí al carrer Nou de la Rambla, aquí al Raval. I jo veia molta comunitat pakistanesa, no? I veia que vivíem com en el mateix barri, però en realitats paral·leles. I era molt difícil intentar, anar a comprar i saludar i dir hola, bon dia, però intentar entendre, no?, què feia tota aquella comunitat que fa i com havien arribat i com estaven vivint a Barcelona, ens costava molt, no? I bueno, quan l'Agus va arribar a Metges Sense Fronteres, jo li vaig dir, ostres, vens de Pakistan, perquè ell venia directament del Pakistan, va començar a treballar a la unitat d'emergències de Metges Sense Fronteres, i vaig dir, parles urdu, vens del Pakistan, és el moment, o sigui, és la persona ideal per començar a fer un projecte amb la comunitat. Això potser va passar el 2012, no? Però bueno, hi ha molts projectes, no? Que avui es tracta de parlar una mica dels projectes i què hi ha darrere els projectes. El 2012 els dos treballaven per Metges Sense Fronteres, feien molt més informació d'emergències o informació de comunicació per l'organització, però era un projecte que ja quan ens vam anar coneixent anàvem parlant, anàvem fent, fins que vam trobar, com deia l'Agus, aquest finançament, no? Que és una mica el mal de cap de la nostra professió, trobar finançament per fer aquests projectes que volem una mica amb la llarga distància i en profunditat, o intentar arribar una mica més a la profunditat, que deia l'Agus. I el que em preguntaves, no? Una de les coses que vam fer amb el projecte, bueno, el finançament el vam, si hi ha aquí estudiants de periodisme o gent que es vulgui dedicar una mica a fer aquest tipus de cròniques i periodisme. Hi ha unes beques que es diuen Deb Reporter, que esperem que es tornin a fer, que venen de la Unió Europea, perquè veig molta gent jove aquí. Bueno, i aquestes beques han permès fer a la revista dos dels projectes que us parlarem avui, no? Amb les beques vam aconseguir poder fer la investigació, l'Agus tenia molt background, i sobretot vam aconseguir fer una cosa que jo crec que és per on hem d'anar, no? Que a vegades tenim molt la imatge d'aquest, no? Del corresponsal blanc occidental que arriba a un país, en fotografia passa molt, no? Hi ha una emergència o hi ha una crisi, jo sempre, no parlarem, jo eclipsaria tot en fotografia, però sí que si pensem, bueno, qui es fa el World Press Photo, no? I ara està canviant, però si pensem qui ens ha estat explicant el món, en el segle XX són homes blancs de classe alta, heterosexuals, no? I això una mica, no tan exagerat, però també passa amb qui t'està explicant la informació en els mitjans, no? Com això vull dir que la figura del corresponsal hagi d'eliminar, però sí que crec que hem de començar a treballar, i amb aquest projecte de Barcelona, Pakistan Barcelona, ho vam fer i ho vam aconseguir,
començar a treballar amb periodistes locals i no utilitzar-los com a fixers, no? Que fixers és, no? Ho haureu sentit molts, fixers és aquella persona que quan arribes a un país t'ajuda a tot, bàsicament, i et fa la meitat del reportatge perquè et troba les fonts, et troba els llocs. Jo, per exemple, que faig fotografies, pues, dic, bueno, on hi ha, per on surt el sol, vull anar a un mercat que tingui sombres llargues, bueno, pensant en la llum, i el fixer és la persona que sap exactament a quina hora has d'anar allà i fer les fotos, no? Però no només això, sinó que et porta per llocs i és la teva persona de màxima confiança. Però no només utilitzar, que moltes vegades els fixers són periodistes locals, utilitzar-los com a fixers, sinó com a fer projectes en col·laboració amb ells, no? I això és el que vam aconseguir fer en Barcelona, Pakistan, Barcelona, que no és un projecte fet només per nosaltres dos, sinó que vam col·laborar, vam fer conjuntament amb un càmera del Pakistan i un periodista que era del Pakistan, no? I això ho vam poder fer, sobretot perquè com coneixes aquests periodistes, no? Pues, bueno, perquè Lagos havia treballat allà i ell va poder, no? Bueno, potser ho pots explicar una mica millor tu, no? Veure com localitzàvem els llocs, amb quin periodista treballàvem, com buscàvem el càmera. Sí, aquí, bueno, per fer la crònica de la crònica, no? Aquí aquest és l'escenari ideal, no? En aquest cas, un país, una persona de l'equip que el coneix suficientment bé, perquè bueno, jo hi vaig viure allà i conec l'idioma i a més també tinc fonts, tinc amics, tinc coneguts, etc. Llavors és l'escenari ideal. En aquest cas, com comentava l'Anna, per exemple, vam treballar amb el Sabuk Syed, que jo vaig escriure cròniques a la revista i el Sabuk va escriure a ABC Urdu, va escriure els seus articles, no? O sigui, però també combinant esforços sobretot de cara a que vam fer, que va ser també un curt documental, no? És a dir, en aquest cas, en aquest projecte de llarga distància, tenim textos, cròniques, fotografia, curt documental, etc. Què passa? Que per fer això necessites també finançament, que sempre és complicat, però bueno, al final en aquest cas jo crec que jo vaig sortir bastant content i també emocionalment per mi va ser important, no? Després d'aquell temps que vaig estar corresponsal parlant sempre el mateix, donant una altra visió. I potser m'agradaria que potser l'Anna expliqués més aquesta part, que és que una de les persones fonamentals d'aquest projecte va ser la Misba i que a més va ser la protagonista del curt documental. Que passarà, si el voleu veure, està a la web de revistasimbedoble.com, allà el podeu trobar. Bueno, la Misba, nosaltres vam començar a pensar en el projecte i era com expliquem, no? Què fem? Parlem de la comunitat pakistanesa aquí a Barcelona, després ens anem al Pakistan, expliquem d'on venen, no? Bueno, és una mica, no? D'on venen, perquè tots venen a més d'una zona concreta al Pakistan, llavors, bueno, explicar aquesta zona, una mica quines relacions hi ha, no? Perquè per exemple, pues, a la ciutat, per exemple, cada vegada més, pues, el críquet, per exemple, ara mateix hi ha iniciatives a les escoles de Barcelona que els nens comencen a aprendre a jugar a críquet, no? Bueno, fer aquestes relacions, que és una mica també el que vam fer, però per fer el curt documental, que és una mica més el que jo vaig portar, necessitàvem, no, a mi em faltava com un personatge, no? No volia omplir-ho d'estereotips de la comunitat pakistanesa, del críquet, els comerços que tenen aquí, els súpers, no? Que oberts, bueno, 24 hores crec que no els deixen, però bueno, que estan oberts hores, que no hi ha res més obert. I llavors el que vam fer és, bueno, vam començar a entrevistar noies pakistaneses que estaven estudiant a la universitat i una d'elles és la Misba, i la Misba és, va néixer aquí i va anar un any al Pakistan, però no havia estat mai al Pakistan mai més, no? Llavors era, però ella a casa, clar, ella té la família pakistanesa, bueno, la mare sobretot, pare, mare, però sobretot la mare. Heu de veure el curtmetratge per saber més sobre la vida de la Misba. No vull fer spoiler, però bueno, la Misba el cas és que havia nascut aquí, dins a la seva família, pues, tenia les tradicions pakistaneses, no? Vivia en totes les tradicions pakistaneses, però estava educada, bueno, van al col·legi aquí baix, no sé com es diu, però bueno, o sigui, estava educada al Raval, anava a la universitat i mai havia visitat Pakistan, però moltes vegades es trobava amb la cosa de que li deien, ostres, no, això que passa molt, no? Parles molt bé el català, parles molt bé el castellà, i deia, sí, és que he nascut aquí, m'he escolaritzat aquí, evidentment parlo bé el català. I el que vam fer és anar amb ella fins al Pakistan, llavors era com ella redescobria
i descobria, o sigui, una mica les dues coses al Pakistan, no? De fet, ella ens deia, quan va tornar, us deixeu, només us faig aquest spoiler, però crec que era molt interessant, que deia, ostres, moltes vegades vinc amb una societat molt més conservadora aquí que el que estic veient al Pakistan, no? Llavors, crec que era molt, molt interessant veure aquest, com la misba arribava al Pakistan amb una preconcepció, o sigui, ella tenia com també estereotipat el que era el Pakistan, i veure com l'Agus, que havia viscut al Pakistan, i la misba, que no hi havia vist mai, però tenia una part de la cultura pakistana, no? O sigui, una part de lo que és el Pakistan, com això s'entremesclava, no? Jo crec que va ser com superinteressant, perquè al final la misba, que una, quan estava al Pakistan, evidentment tothom es pensava, vull dir que la gent es pensava que la misba era del Pakistan, que vivia al Pakistan, que era pakistanesa, i moltes vegades la misba era molt més occidental, no? I que nosaltres, o sigui, li sorprenien coses que jo pensava, però pues, com et sorprèn això, no? I no sé, jo crec que va ser com, bueno, i això es veu al curtmetratge, no? Com ella redescobreix una cosa que moltes vegades la tinc, com tu ets pakistanesa, i al final et dones compte que no, ni idea de com és el Pakistan, que ha nascut aquí. I, bueno, jo crec que aquest, per nosaltres, conèixer la misba i fer aquest curtmetratge a partir de la misba va ser com, bueno, enriqueix una mica el projecte, no? De fet, la misba va fer també de periodista, de fixa i de tot. Sí, vam trencar una mica els rols també tradicionals de periodista, persona entrevistada, això ho vam trencar una mica, no? Mm. Perquè també ja per sortir també de passar ja a altres projectes o altres cròniques que hem fet, això potser és com la visió o la situació ideal, entre cometes, no? Perquè us hem començat també, el que hem comentat abans, finançament, coneixement de territori, fons, vull dir, podíem treballar molt bé, però moltes vegades què passa? Que jo anava, no ho sé, a Algèria o Sudan del Sud i ni parles la llengua o parles molt poc, potser el país tampoc no és el que has treballat més, però moltes vegades què passa? Jo per exemple treballo molt el tema de migracions, llavors això em porta a diferents països i potser no coneixes tant el país, però sí més el tema, no? I al final també de vegades sí que hi ha preparacions de viatges molt més d'emergència, o també quan són que arribarem. De curta distància, no? O sigui, no hi ha aquesta preparació prèvia, dic perquè tampoc no podem donar la imatge de que tot és ideal, al contrari, moltes vegades, doncs, però sí que intentem fer-ho bé, no? Fer-ho amb que tingui profunditat tant des de la vessant fotogràfica com del text, i que després això té moltes vides, no? Perquè això després pot aparèixer en llibres, o pot aparèixer en expos, pot aparèixer, no? Que tingui moltes vides, no? El que fem, intentem aprofitar-ho tot. Bueno, al final, jo al principi, no, bueno, em dirigeixo molt a la gent jove perquè moltes vegades dono classes a la universitat i moltes vegades els veig com molt deprimits i dic no, però jo al principi em feia molta cosa, o sigui, el tema no és només anar al lloc i veure-ho i fer imatges o buscar històries, t'has de trencar després les banyes per publicar-ho i que es vegi, perquè si no, al final, quin sentit té que tu estiguis, bueno, si vols viatjar molt bé, però si ets periodista el que has de fer és intentar col·locar-ho, no? I moltes vegades fa com molta cosa anar als mitjans i molestar els mitjans, perquè moltes vegades no et responen, o moltes vegades és molt difícil, o moltes vegades et diuen que no els interessa, però és que si no publiques el que estàs fent no serveix, no? Llavors, també m'ha après amb aquests anys, no? Quan estàvem a Metges Sense Fronteres, doncs era com molt fàcil, perquè Metges Sense Fronteres, bueno, molt fàcil. Després, si voleu, parlem de les coses que no són tan fàcils per un periodista treballant per Metges Sense Fronteres, però teníem una difusió absoluta, perquè Metges Sense Fronteres té 300.000 socis, té repercussió, quan vol passar un missatge el passa, perquè té les maneres i tots els mitjans, no, pues estan pendents del que passa a Metges Sense Fronteres, el que diu, el que... I a més tens informació de primera mà del que està passant en molts contextos, que és molt difícil accedir-hi, no? Però moltes vegades també es queda amb una informació una mica, bueno, per la revista de metges, per la web de metges, no? I ja nosaltres quan treballàvem a Metges Sense Fronteres, que és quan ens vam conèixer, i un dels temes que més vam, bueno, en aquell moment Metges Sense Fronteres tenia molts projectes a països, bueno, segueix, perquè tot això no s'ha acabat, però bueno, és per explicar-vos una mica com
com anàvem pensant nosaltres com fer les coses. Teníem molts projectes en països on gent estaven desplaçats, refugiats, o fugien de guerres, o fugien de catàstrofes naturals, i tot això comportava pues, malària, malalties, no? Bueno, era com crisis d'aquestes múltiples, no? I nosaltres anàvem fent bueno, els projectes que metges volien, no? Que és una mica més informació més per la ONG, però vam començar a pensar, bueno, aquí no es pot quedar el que estem fent. No? Per exemple, poso sempre l'exemple de quan jo vaig estar 3 o 4 anys treballant als barcos, als vaixells de rescat del Mediterrani, i jo veia, bueno, metges ho veia, jo ho veia, no? Com arribava molta gent bueno, físicament, visiblement torturada, o sigui, no calia entrevistar-los per veure, no? Gent amb les cames partides, dones amb els ulls morats, bueno, o sigui, visiblement torturats. I jo els deia a la gent de metges, però com no esteu denunciant? O sigui, però vosaltres veieu com arriba la gent als vaixells? Ara sí, ara ja s'ha parlat, però el 2015, quan va començar, no es parlava de la violència que hi havia a Líbia. I jo, bueno, i també... també hi eres, no? I deien, però com no estan denunciant això? Com a ONG ho entens, perquè ells el que volien, i ho han aconseguit, és, abans de denunciar el que està passant a Líbia, entrar a Líbia als centres de detenció, on es pateixen les tortures, entrar allà i començar a mirar què està passant de primera mà, no, no només per entrevistes al vaixell. Clar, si ells haguessin denunciat el 2015 les tortures en aquests centres d'atenció, només veure-ho, mai haguessin pogut accedir en aquells centres. No? Llavors, per l'ONG era molt més important. Esperem una mica, entrem a Líbia i després denunciem. Però per mi era com no estem explicant això? Llavors, bueno, és una mica... Però llavors amb l'Agus dèiem, bueno, hem de començar a pensar en ja recorregut, en explicar tot això que ara mateix potser no podem explicar així breaking news, no? per altres factors, començar a explicar-ho d'una altra manera. No? I és quan, bueno, tu ja ho tenies pensat abans, no? Però és quan vam començar a pensar, bueno, Expos, un web documental o el llibre, no? I bueno, pots explicar-ho tu millor, però vas juntar com totes les, no? Tot el que havíem fet en tots aquests contextos en un llibre, que de fet va ser el teu primer llibre. Sí, és un llibre que es diu No som refugiats i que recull com uns 10 anys de cròniques d'arreu del món, i sobretot bueno, el vaig escriure perquè jo diria que més aviat el llibre em va escriure a mi, perquè era cap on anava, no? cap on professionalment anava. No? Vaig des de Pakistan a Afganistan, que de fet jo quan era a Pakistan era el país que més refugiats acollia a tot el món, ara és Turquia. Però en aquell moment era el Pakistan. I m'havia tocat cobrir molts temes. Jo, pel meu tarannà també, tot i que he estat a Pakistan, Afganistan, i m'han tocat coses així una mica complicades, diguem-ne, contextos una mica complicats, però pel meu tarannà també jo no era d'anar mai a primera línia. M'interessava què passava al darrere. No? I per això jo crec que vaig acabar també escrivint molt sobre la població desplaçada per la violència, població refugiada, etc. No? Després, a Metges Sense Fronteres, efectivament, vam anar a moltíssims països, no? Síria, Sudan del Sud, República Centroafricana, i tot això amb el temps, amb altres viatges que he fet també després amb altres companys, no? Normalment, nosaltres treballem moltes vegades junts, bueno, a més, nosaltres som parella, perquè això ho complica tot, no? Treballem junts i de vegades tenim els nostres projectes per separat, no? Però en aquest cas, fruit de tot això, doncs vaig publicar aquest llibre fa 4 o 5 anys, i de fet crec que és un work in progress, no? Perquè jo ara he seguit treballant en una línia similar i ara tinc una mica la confusió de no sé si vull escriure un altre llibre en una altra línia, però també sobre migracions, o si tindria sentit fer un volum ampliat, no ho sé, tinc com una mena de... No? Però també això com a exemple potser d'un projecte que no és jo no diria que és un tema, diria que és gairebé una cosa que et determina professionalment, no? I que per això dic que és un work in progress que va evolucionant, no? No saps cap a on va, però saps que és un tema que t'importa a nivell professional o a nivell personal, i per això ho segueixes fent fins i tot de forma gairebé inconscient, no? O sigui, amb temes que potser, no? Ara que després parlem de la pandèmia també vam veure aquesta vessant, no? de les migracions, o sigui, ho segueixes fent, no? I després des del punt de vista intel·lectual es tracta de veure cap a on vas per explicar-ho, i també, i ara passo la pilota, veure com canviar les narratives, no? Perquè, per exemple, jo crec que és un dels grans temes del segle XXI, les migracions. Llavors, el repte del periodista de com explicar-ho, més enllà de la xenofòbia,
no? O de coses molt evidents, o per a una gent no tan evidents, però bueno, més enllà d'això, dels matisos, no? Més enllà dels estereotips, etc., com fer-ho. No? I ella té un altre projecte que es diu Bosa, en el qual jo crec que... Hashtag Bosa. Hashtag Bosa. Jo estic en contra d'això del hashtag, perquè yeah. Mai no saps si és la paraula hashtag o el hashtag en si mateix, no? Ara ho explicaràs tu, però... Però aquest projecte, per exemple, el vas fer amb la Severin Sajú, no? I crec que aquí sí que ve un pas més enllà, no? Ara més, tu no ho diràs, perquè s'ha presentat al Festival de Màlaga, que l'han seleccionat i tot, o sigui que aviam si va als Goya, no? O què? Bueno, podria ser, no crec. Bueno, el hashtag Bosa o Bosa, que la Bosa està molt en contra del hashtag, però té un sentit ficar el hashtag, una mica és, com deia la Bosa, ens hem passat, i seguim, i després parlarem també. Jo m'he passat molt temps fotografiant, i ho seguiré fent, fronteres i rutes i gent en moviment, no? Però hi ha un moment que comences a veure el que generen aquestes imatges, no? Moltes vegades pues hem anat a crisis, no? A la de Ceuta no hi vam anar, però a la del 2018, no? Que va haver-hi a la frontera sur espanyola, no? Que bueno, per nosaltres a la revista li diem frontera nord, perquè és frontera nord per la gent que la crua, que la creua, frontera sud per nosaltres. Bueno, quan vam anar allà, evidentment no calia ser un expert en migracions, només estar una mica informat de que quan es tancaven, quan es van tancar els ports d'Itàlia, no? Quan Salvini va bloquejar els vaixells als ports d'Itàlia, la principal ruta d'entrada seria el Marroc, no? A través de l'estret de Gibraltar. Això tots els periodistes que més o menys seguim migracions ho sabíem. Però l'estat espanyol no ho va saber veure i van deixar, bueno, això està passant ara a Canàries el mateix, però van deixar la gent col·lapsada al port, no? al port on arribaven, no? Al port d'Algeciras majoritàriament. I nosaltres, els periodistes que estàvem allà, els fotògrafs, jo conec la gran majoria i puc assegurar que el 90% fem fotografies de gent en moviment partint de la base que estem a favor de la lliure circulació de persones. No? I bueno, estàvem allà, documentàvem, estàvem dient això, quina injustícia, no? Fent imatges de la situació no? De vulnerabilitat que estava passant tot. Hi havia dones que arribaven del Marroc embarassades de 8 mesos, 9 mesos i les feien dormir al port a terra sense les situacions lamentables amb les que es trobaven i feien fotos per denunciar això. No? Però el que hi havia en aquestes imatges era, si tu ho veies des de fora, molta gent acumulada en un lloc, no? I amb aquesta manta famosa de Creu Roja, que segur que heu vist moltes vegades a moltes imatges. Nosaltres vam estar tot l'estiu reportatjant les arribades, bueno, vam intentar anar una mica més enllà, però a principis d'estiu hi havia un acte a la plaça d'Algeciras d'un partit polític d'un tal Santiago Abascal, això el juny, o principis de juliol potser, i en aquella plaça quan vam anar hi havia gent, però hi havia, o sigui, era anecdòtic, no? I vam dir, bueno, pues a l'agost, no? Quan vam acabar, a finals d'agost, hi havia un partit, un acte del mateix partit polític amb el mateix senyor a la mateixa plaça i la plaça estava a rebentar, absolutament a rebentar. I llavors ell va començar a parlar d'aquestes imatges que nosaltres estàvem generant. I jo aquí vaig dir, hem de canviar narratives amb el que són els moviments de població, no? Perquè tot i que nosaltres, o sigui, al final jo crec que s'ha d'anar i s'ha de denunciar i a curt termini s'ha d'explicar el que està passant, evidentment, però a llarg termini hem de començar a canviar aquestes narratives perquè estem fotografiant a totes les persones en situacions d'absoluta vulnerabilitat. O sigui, la persona no és migrant i parlem d'ella com un migrant, un refugiat. Bueno, no és migrant, és metge o és mare o és, jo què sé, fill o és el que vulgui ser, però això de ser migrant és una condició que té durant un temps de la seva vida, no? I els fotografiem només en una situació determinada. I per això vam començar, vaig dir, Agus, he d'intentar a través de la fotografia, perquè la imatge té una cosa molt poderosa, no? Que és que tothom pot llegir imatges, no? El que passa és que no tothom les llegeix igual, depèn de que, com tu pensis, del teu background, llegeixes una cosa o llegeixes una altra. I llavors li vaig dir, bueno, hem de fer una altra, bueno, he de començar a pensar d'una altra manera. Hi ha una, bueno, i vam fer hashtag Bosa, que
El que hem fet és aquest curtmetratge que, com deia l'Agus, es va presentar al Festival de Màlaga, que és una, bueno, que és com guai que es presentin en festivals tan multitudinaris una aposta tan concreta, que era, el que hem fet és fer un curtmetratge de 25 minuts, ojalà, ara estem buscant finançament per un llargmetratge, a partir de les imatges que les mateixes persones en moviment generen amb els seus telèfons mòbils. Però no els hi vam donar telèfons mòbils i els hi vam dir graveu-se, no. Sinó vam agafar, quan una vegada estaven aquí, vam fer tallers amb diferents grups i vam començar a veure que ells, bueno, igual que faríem totes, no? O igual que quan nosaltres ens anem de viatge o fem el que sigui, ells van documentant i elles van documentant les rutes. I vam crear un curtmetratge amb tot l'arxiu que ells tenien, uns quants, al final són 5 protagonistes, tenien els seus telèfons mòbils. I a part de pels festivals i tot aquest circuit, no? Perquè a vegades ens passa molt que hi ha un circuit de gent que sabem molt de migracions i que estem canviant narratives i que llavors ens fem així una mica la pilota uns als altres, no? A part d'aquest circuit, el que hem intentat amb Hashtag Bosa és que arribi a tots els instituts. I un dels primers instituts que vam ensenyar el Hashtag Bosa, una noia va aixecar la mà i em va dir: però tu ens estàs dient mentides, perquè aquesta noia, una de les protagonistes, que es fa un selfie quan surt de casa, o sigui, el dia que surt del seu poble, ella es fa un selfie. I surt, de fet és el cartell, no el cartell, és un altre, però bueno, és un dels moments potents del documental. I em va dir: aquesta noia no és com totes les noies que venen amb pastera, és diferent. Dic: no, aquesta noia ha vingut amb pastera igual que totes les noies que venen amb pastera. Diu: pues aquesta és molt diferent perquè jo la veig guapa. I llavors vaig pensar, pues anem bé, no? Perquè amb aquestes narratives al final tu estàs ensenyant com ells es veuen, no? I el que estàvem ensenyant, bueno, moltes vegades el que fem els periodistes quan anem a cobrir només aquell moment és ensenyar-los com nosaltres els veiem, no com ells es veuen, no? I bueno, i això és una mica el que hem intentat amb Hashtag Bosa, que també, bueno, ara està en el circuit de festivals, però l'obriré ràpid perquè, bueno, hi ha aquest rotllo d'aquell circuit de festivals perquè es vegi molts llocs, no? Bueno, clar, si guanyés un Goya, ojalà, perquè es veuria molt més, però l'obrirem ràpid perquè no està a la web, no. I el tornarem a penjar a la web de 5W perquè el podeu. Doncs això és un altre projecte de llarg termini, no? Ja recorregut, m'ha explicat alguna més, i perquè veieu una mica la forma que tenim de treballar, no? Tant exposicions, documentals o llibres, un llibre que us he parlat que són més de 10 anys, no? I bueno, jo intento, per exemple, doncs, jo m'apropo més, per exemple, al periodisme literari o narratiu o no ficció, o com li vulguem dir, perquè ja li hem posat tantes etiquetes que ja no sabem ben bé què és. Però intento, no sé, quan tornem d'un viatge, jo no publico el dia següent. Igual m'espero 10 dies o 2 setmanes, 3 setmanes perquè estigui escrivint. Igual després publiquem una crònica de 8.000 paraules, que són moltes. O sigui, són no sé quants fulls, són bastants fulls. I parlem de segons quins temes quan ningú no en parla, no? Una mica juguem a això, a parlar quan ningú no en parla. Jo hi crec molt en això. Jo crec que quan arriba a Ceuta i es fan segons quines coses, que ara les podem parlar si voleu, una mica podem fer discussió si voleu, i ja anem tard, no? Amb algunes coses, jo crec molt en parlar quan ningú no en parla. Però també a la revista crec que hem fet aquesta reflexió de: podem també parlar d'una cosa quan tothom en parla? Podem fer una cosa a curta distància, tot i que hem dit que som de llarga distància? I aquesta, la primera vegada que aquesta pregunta va arribar de forma seriosa, jo diria, va ser al setembre de 2020, que va ser quan va haver-hi un foc al camp de refugiats de Mòria, que és el camp de refugiats més important d'Europa, ho recordareu, no? A l'illa grega de Lesbos. I primer és un tema que ens interpel·la molt. Per què? Perquè a Lesbos hem anat, no ho sé, 4, 5, 6 vegades, moltes vegades. És una ruta que hem recorregut moltes vegades, no? És un tema que ens interpel·la i en aquest cas és actualitat, entre cometes, no? Perquè en aquell moment, llavors, de seguida en aquell moment sí que vam decidir anar-hi, no? Que és una cosa que normalment no anem a llocs on va tothom allà a cobrir un tema, no ho fem, no? Però en aquest cas ens va interpel·lar molt el que va passar i vam anar-hi, i jo crec, ara en perspectiva, que estic content d'haver-ho fet perquè també és possible fer periodisme literari en la curta distància, no? En Breaking News jo crec que també és possible d'una altra manera, però crec que sí que d'alguna manera ho hem pogut fer. No sé, tu des del punt de vista de la fotografia, si creus que també o... Bueno, jo crec que ho vam discutir molt a casa,
també hi vam anar-hi, primer, perquè teníem un altre projecte que ens va finançar el viatge, que això és molt important, perquè una cobertura, una setmana a Lesbos, que Lesbos és Grècia, no està lluny, no necessites gaires coses, bueno, necessites traductor per parlar amb la població local, que això no ho ha fet gaire gent, però necessites traductor per parlar amb la població local, perquè parlen molt poc anglès, però, i necessites traductor per parlar, evidentment, amb la gent del, bueno, amb la gent d'Afganistan, de Síria, no? Però com havíem anat moltes vegades, jo ja tenia traductors, no? O sigui, gent que està mateixos que vivien al camp i que, bueno, que feien una mica de fixes, no? Però per fer una cobertura així, no sé, per parlar clar, quan ens va costar aquella cobertura? 2.000 euros? No, més. Més, pues, bueno. Jo penso 2.000 perquè jo faig malament les comptes, però una cobertura a Lesbos, llavors t'has de mentalitzar molt clar de, bueno, vaig a Lesbos, inverteixo, bueno, no? Perquè a part de que tu vulguis anar, jo sempre al principi quan vaig començar jo volia anar als llocs i ja havia, i jo anava, i, però al final tu estàs fent això per explicar el que està passant i tens un compromís amb el que estàs fent, tant amb la societat a qui li vols explicar com a les persones que estàs fotografiant. Llavors, has de pensar molt bé quines cobertures fas, no? I si jo vaig a Lesbos, no vaig perquè a mi m'agradin a Lesbos, que també. Vaig perquè crec que això es veurà, és necessari, bueno, necessari no és, però crec que amb el, com deia l'Agus, hem estat 6 vegades, no? Pues clar, jo tinc un discurs de Lesbos, o sigui, gràfic també, que exemplifica molt, no?, el que ha passat a Lesbos. Jo el que vaig fer al final a nivell gràfic és agafar escenes que jo havia fotografiat al camp que es va cremar a Mòria, perquè jo vaig ser-hi, de fet, el gener del 2020, gener de 2020, i al setembre de 2020 anar exactament als mateixos llocs a fer la mateixa escena, no? I així la gent entenia que allà hi havia vida, que allà allò s'havia convertit en una ciutat imposada, però era una ciutat per la gent que hi vivia, encara que les condicions eren lamentables, i que de cop es crema el camp i fugíem una mica de les imatges aquestes del camp cremat i ja està, no? I jo crec que per això vam voler anar a Lesbos, no? Perquè teníem contactes, perquè hi havia molta gent que, amb la que jo havia reportatjat durant molt temps, que portava molt temps esperant els papers per poder anar a la península, que havíem patit, evidentment, l'incendi, podíem fer seguiment d'històries. Si no, jo crec que no crec que hi haguéssim anat. I també perquè vam cobrir, abans del 2012 vam estar a Lesbos, el 2015 amb la mal anomenada crisi dels refugiats hi vam ser-hi, i per nosaltres, que ens vam aquí, bueno, jo crec que no, l'anàlisi que vam fer a casa és, buah, s'ha cremat Lesbos, això és un punt d'inflexió i la Unió Europea haurà de fer alguna cosa, no? L'únic que ha fet és construir un altre camp, igual o pitjor, i que a sobre no tenim accés als periodistes. I consideràvem que allò seria un esdeveniment clau pel canvi de política, això ens vam equivocar, però jo crec que sí que com a cobertura de seguiment mesclat amb l'actualitat del moment va. S'ha de dir que vam ser dels més ràpids, eh? La revista de Crónicas de Llega a Distància, Periodismo Reposado, no sé què, però vam arribar com, no?, molt ràpid. Bueno, perquè va haver molts mitjans que van enviar a premsa, però que van arribar molt més tard. O sigui que d'alguna manera, una de les primeres vegades que no competíem, perquè no té molt sentit aquesta paraula per nosaltres amb altres mitjans, però sí que estàvem fent una mica, no?, una altra cosa, però el mateix. Sí, que a mi això em genera molta angoixa. O sigui, jo no estic acostumada a fer això, i llavors, clar, un lloc on hi ha molts fotògrafs i tu estàs... En aquella setmana sí vam decidir fer una crònica setmanal, no?, perquè vam arribar els primers, també gràcies a una altra cobertura, que ara en parlarem, que és la de la Covid, aquí, perquè per anar a Lesbos necessitava un PCR en aquell moment. I nosaltres, a l'haver estat treballant durant, doncs des del març fins al setembre, seguíem treballant amb la pandèmia aquí, vam poder aconseguir el PCR molt ràpid, no? Que al final també has de... O sigui, que coneixíem a la gent fem el PCR i donem les... Bueno, una mica, no?, també, una vegada per la gent jove, però que heu de saber una mica... Bueno, he conegut aquest, ara li demano el favor i que em faci el PCR, perquè si no arribo a Lesbos fins aquí 4 dies. I ho hem aconseguit així. Això sí que són interioritats de la crònica. Sí, però s'ha de fer. Vale, i doncs aprofitem, doncs, no?, ja encetem la part final de la xerrada, que per cert us convidarem sobretot a fer preguntes, no? Crec que m'ha dit el Damià que a les 7, no? A les 7 podem
més o menys, no? Si ensenyarem una mica no passa res, d'acord? Però per parlar de l'altre projecte, bon projecte, de l'altre gran esdeveniment o del... Sí, de l'altre projecte de curta distància que ens ha tocat fer, cobrir, a tots els nivells, també una cura d'humilitat, jo crec, de l'exotisme del qual de vegades patim, gent com nosaltres, no? Que sempre estem dient, oh, Sudan del Sud, Pakistan, no sé què, Àfrica... Tot... Va ser la pandèmia, no? Març del 2020, declaració de l'estat d'alarma, nosaltres vivim a Barcelona, però com hem explicat una mica, doncs fem molt viatges a l'exterior, o hem viscut fora, o bé. I normalment no treballem aquí, no fem reporterisme aquí. Fem de vegades, amb el projecte aquest que m'ha explicat al principi de Barcelona, Pakistan, Barcelona, sí que vam fer aquí també entrevistes, etc. Però normalment, quan sortim és quan fem entrevistes, etc. Arriba la pandèmia i també arriba la pregunta, no?, d'alguna manera, de si hem cobert què ha passat en una emergència a Sudan del Sud, al Pakistan, etc., quan tot s'ensorrava, quan passa aquí ho farà sí o no, no? I jo crec que teníem el compromís moral de sí fer-ho. Jo sóc molt més covard que ella, no? I a mi em va costar molt més. S'explica el llibre, ara parlarem del llibre, perquè aquest és el producte d'aquest projecte de curta distància, és quan tot se derrumba, quan tot s'ensorra, no? Que és, ara explicarem una mica, no? de què va el llibre. Però ella, per exemple, des de principi ja es va activar, des d'abans de la creació d'estat d'alarma. Que bueno, ja més o menys sempre és així, no? El tema, que tu sempre, no? I va ser una de les primeres persones, fotògrafes, que va tenir accés a una UCI, va estar a Can Ruti, jo crec que era 29 de març, o 28, 29 de març. 27, la primera vegada. 27, la primera, no? I la segona va ser quan vaig anar-hi jo. El 30. I llavors vam fer, jo crec, jo ho veig així, això ho hem discutit, però vam fer una cobertura aquí, per mi va ser, de veritat, com si, com les que vam fer a altres països. D'acord que canvia el tema cultural, lingüístic, hi ha gent que coneixes, no? La proximitat aquesta, però per mi crec que hem de treballar amb el mateix respecte i amb les mateixes coordenades més o menys que hem treballat fora, no? Que va ser doncs, anar a hospitals, tanatoris, etcètera, no? Fer una cobertura intensa del que passava aquí, però jo crec que vam més o menys el mateix esquema. Jo crec que alguna vegada que hem parlat tu m'has dit que no vam bé. Jo crec que no. Jo, bueno... Això és una discussió, no?, de molts, de fet, de reportatjar tant la pandèmia aquí, no?, al final és, i per què no reportatgem aquí més, no?, perquè al final a mi, jo ara crec que faré molts més temes aquí, no?, però quan va començar la pandèmia, jo dic que no en el sentit, però és una discussió que tenim els dos, evidentment que vam treballar igual, amb el mateix respecte, amb el mateix, no?, les mateixes hores i... Però era una cosa que ens estava afectant a tots i estava afectant a la meva família. O sigui, jo formava part una mica també, molt poques vegades formem part del que reportatgem. O sigui, jo me'n vaig a Mòria i a mi no se m'ha cremat la casa. Jo i torno amb un avió i no he d'esperar 3 anys que em deixin tornar, no? I aquí, per primera vegada, jo he sentit que jo, bueno, que això, bueno, avui ens acabem de vacunar, ara abans de venir aquí, no? O sigui, que estàvem dins de la història, no? I de fet, al principi, ell diu que jo soc, no? Que jo en seguida vaig dir, no, s'ha d'entrar a les UCI, s'ha de treballar, però també perquè ho podíem fer en aquell moment, perquè estàvem sols, vull dir, no teníem ningú al nostre càrrec i era, bueno, jo vull explicar el que està passant aquí, però ja, perquè la situació ho permetia, però jo sí que al final jo estava pendent de la meva àvia que estava en una residència, estava pendent dels meus pares que són metges els dos i els van aïllar molt rat, vull dir que jo per mi va ser com molt més intens a nivell personal i a vegades em sento malament dient això, però que algunes altres vegades que he documentat, o sigui, que l'Ebola, els dos hem cobert l'Ebola a l'Àfrica, i és molt, bueno, a més l'Ebola és sí o no, o sigui, no, o, no sé, és un 50%, no? No sé, és molt més, té molt més risc. I és, clar, és diferent que anar a una guerra, perquè tu no veus, bueno, clar, ara que us haig d'explicar, no?, que heu viscut el mateix, però jo aquí ho he viscut molt més intensament i em sap greu dir-ho, però si estem parlant d'interioritats, o sigui, em sap greu com a persona, però dir, per què m'ha afectat més aquí que a l'Àfrica? Bueno, doncs sí, jo he viscut molt més intensament la Covid, perquè tenia tots els familiars implicats amb la Covid i el pare d'una de les meves millors amigues es va morir i, que a l'Àfrica l'Ebola, que sí,
i que hi ha històries que no se t'obliden, però... Però estàs més relaxat, jo crec. Però això hi ha molta gent que m'ho discuteix. Però... Jo sí que ho he viscut molt més intensament. Doncs fruit d'aquest mirall, una mica, no? És de fet el que em vaig plantejar amb el llibre. No? Després de fer aquesta cobertura durant uns mesos, em vaig plantejar escriure un llibre que és sobre la pandèmia, però no és sobre la pandèmia. És a dir, el que faig és, d'alguna manera, explicar tot això amb interioritats, ja no faré spoilers, aquí hi ha vida íntima. Aquí era... massa íntima. Era Azaña, no? Azaña deia jo de... en Espanya la mejor manera de guardar un secreto es escribirlo en un libro. No? Pues sí, pues un poco esto. I el que faig són viatges, és a dir, som aquí, no? Som a Barcelona, expliquem què passa a Barcelona, però me'n vaig a Sudan del Sud, me'n vaig als rescats al Mediterrani per explicar una mica la noció d'emergència, no? Per explicar que això que dèiem abans, això que estan veient, això que hem viscut tots, que hem vist tots, o que jo crec que hi ha una part que no hem vist, però bueno, això ara ho podem discutir. Que és part d'una emergència, que és com una societat de veu superada, però en una situació que pot ser un conflicte, pot ser una epidèmia, pot ser qualsevol cosa, doncs comparar-ho. No? Jo no era partidari de fer això perquè pensava que no té res a veure la situació socioeconòmica al Iemen amb la que pot ser a Catalunya, pensava que era indecent comparar-ho, però ara penso que, fruit d'aquesta reflexió, penso que sí que té sentit, perquè hi ha una reacció antropològica comuna. Perquè, per exemple, a Libèria, durant l'epidèmia d'Ebola, a mi, per exemple, l'epidèmia d'Ebola diria que em va marcar més, fins tot, perquè tenia tanta por, molta més que aquí. O sigui, té una por, o sigui, no, la veritat no. Sí, o sigui, però una cosa és la por, l'altra és... Sí, però a mi, és que tu no tens por. Tu no tens por, llavors no saps què és. Però per exemple, recordo la mirada de personal sanitari allà a Libèria, els primers, quan jo vaig arribar-hi, que era el pic, era la mateixa mirada que després tenien els sanitaris aquí a Catalunya durant la pandèmia, no? Aquestes coses, o per exemple el tema del dol. El dol, allà recordo que la comunitat islàmica va pressionar molt perquè es fessin els enterraments. I com deia ella, l'Ebola era cara o creu, és a dir, contagiar-se d'Ebola és una cosa molt seriosa. I per tant, més risc. I tot i així, es feien els enterraments, no? I aquí, al principi, recordeu que va costar molt, no? I que és lògic, perquè hi ha un risc, no? Però també per no, aquestes comparacions, no? Aquest joc de... Aquest mirall, no? Una mica, és el que intento projectar aquí al llibre constantment, no? Amb altres països, amb altres situacions que hem viscut o que hem vist, no? I, bueno, jo he quedat content. Crec que en aquest cas és un treball de curta distància, però que veu també una mica de la llarga distància, i el més important és que hi ha fotos d'Anna Sorinyac. Aquí. Això és el més important. Crec que els peus de foto és la resta de text, no? Però, Claríssim. I també aquestes fotos jo crec que tenen vida, no? Més enllà del llibre, vull dir que tindran recorregut. Bueno, de fet, arran del llibre, no estem una mica el que deia Lagos, el llibre... La gente de 5 millones. El llibre, no, jo li deia, no, però és que s'ha d'explicar, o sigui, quan llegeixi, jo no me'l va deixar llegir fins al final, perquè com ell deia, hi ha moltes interioritats que jo no les hagués deixat publicar, ja està publicada, no, sí les hagués deixat, però m'he fet coses, no, quan les llegia, m'hi feia coses, perquè parla molt també de com va anar internament la casa. Però el llibre no parla només de la pandèmia, no? Parla de molt, bueno, de tota la set, de fet és el llibre on més t'obres, no? Més parles en primera persona i més, o sigui, bueno, i parla una mica del que estem parlant ara, no? Les interioritats que hi ha darrere del reporting, no? I jo deia, al final també, a part de que em va afectar personalment la Covid, tot i que no tinc ni por, em va afectar, tinc molts sentiments i molt que he plorat als vaixells del Mediterrani i al Sud Sud. He plorat de la Covid. Hi ha una cosa que va passar aquí, que a mi no m'ha passat a l'Ebola, no m'ha passat a la guerra del Sudan del Sur, no m'ha passat a Síria, no m'ha passat enlloc. Que és que quan hi ha la màxima emergència, quan està tot ensorrant-se, no, com diu el llibre, els periodistes estem absolutament bloquejats. O sigui, els 15 primers dies no ens van deixar fer absolutament res. Bueno, sí, els fotògrafs almenys, fotografiar, podíem fer moltes fotos que ara és impressionant, s'havien de fer,
dels carrers buits, de la gent aplaudint els balcons, però els 15 primers dies, quan tot estava passant als hospitals, quan l'emergència estava en el seu punt àlgid als hospitals i tot estava absolutament desbordat, no hi ha ni una imatge de tot el que ens han descrit els sanitaris després. No? Jo espero que amb el temps surtin imatges del que va passar, no? Però això dels passadissos d'urgència absolutament col·lapsats, hi havia gent, això aquí a Barcelona jo no ho puc dir directament, però sí ho puc dir de Madrid perquè ho he vist amb un WhatsApp, no ho he vist directament, però ho he vist amb WhatsApp, no? L'equip de sanitaris, hi havia un WhatsApp on hi havia els metges, els SAMOS, es diu a Madrid, no? I els bombers, que deien prioritzar a la gent que lleva 3 dies morta en casa, o sigui, gent que va estar 3 dies morta a casa, gent que, bueno, el Palacio de Hielo de Madrid, no ens han fet ni una foto del Palacio de Hielo, o sigui, ens han bloquejat i llavors se sorprenen de que la gent no es cregui que això és veritat, no? O sigui, ens ha costat molt poder explicar el que estava passant a dins del joc on estaven passant les coses. I jo això és una de les coses que m'ha sorprès molt, no? que a la ciutat on jo visc, en una situació tremenda, si mai m'hagués pensat tenir tantes dificultats per documentar a Barcelona. No? I això no només ha passat a Barcelona, ha passat a tot l'estat espanyol. Però, bueno, a mi això, a part de la part emocional, és la indignació de dir, bueno, però què estem fent, no? S'ha infantilitzat a la població d'una manera que jo no ho podia creure. I mostra d'això, no sé si aquest any, m'imagino que ve el WordPress Foto aquí, aquest any, veus? La imatge d'aquest any del WordPress Foto, no sé si la teniu al cap, però és una abraçada. Que sí, que és una abraçada, és el gest, no?, del Matt Ninsel, que és un fotògraf que a mi m'encanta, però la imatge és una abraçada amb un plàstic entre mi, és una imatge genial, brutal i molt bona, però jo crec que és un reflex de com s'ha volgut tractar a la societat amb això de la Covid. No? Si veieu WordPress Foto, les imatges que han publicat de Síria, les imatges que han publicat de totes les catàstrofes, guerres i desastres naturals i de crisis de fam, bueno, són massa explícites moltes vegades, i en canvi de la Covid, com ha afectat a la societat occidental, s'han moderat molt, no? I a mi m'ha sorprès, m'ho imaginava, però m'ha sorprès molt negativament, tot i que WordPress Foto jo convido a veure-ho perquè té moltes altres coses que són superinteressants. Però amb el tema de la Covid jo crec que se'ns ha... Bueno, sí, està passant alguna cosa, però no ho ensenyem tant, no? I jo crec que això ha influït i crec que no els hagués afectat en cap moment, al contrari, crec que hagués ajudat a la gestió deixar veure com tot es desbordava als hospitals perquè era al·lucinant. És que jo crec que ho hem de pensar bé, perquè va ser una gran distorsió distòpica, perquè sobretot les primeres setmanes, si ho recordeu, si tu obres xarxes socials o qualsevol cosa, el que veiem eren imatges de tot anirà bé, els balcons, etc., que evidentment volem tirar endavant, i jo crec que és lògic, és humà això. Però la realitat en aquell moment era la de, com deia ella, la dels hospitals col·lapsats, etc., i això no ho estàvem veient, no? Per tant, a nivell cognitiu fins i tot, crec que és una cosa que no vam processar en el seu moment, no? Sobretot en el pitjor moment. I bueno, també el que hem intentat també amb aquest projecte últim és això, no? És explicar aquell moment en la seva profunditat i amb la seva càrrega positiva també, tampoc sense aquests eslògans, no? que tot anirà bé, etc., però sí des de la força del treball, doncs, del personal sanitari, de la gent que està en primera línia, tot això, jo crec que ho hem intentat també explicar d'alguna manera. No? Sí, no, i també crec que, perquè ho hem discutit, perquè nosaltres tenim una revista molt petita, que la capacitat d'influència... Sempre disponible a l'AIE també, per ser revista si m'he de passar en paper, sempre. No és que obrir l'informatiu de TV3 aquesta nit amb algú, no? Pues té bastanta més influència que publicar-ho a un número anual de la revista. I amb periodistes que tenen molta més influència, no?, en aquest sentit, ens deien, concretament una periodista que es diu Marta Nebot, no?, que és més comentarista, no?, a Madrid, em deia, claro, però és que al principi, no?, aquests 15 dies, els mitjans generalistes, el que no volíem era provocar més por de la que ja hi havia la població. No? O sigui, ells tenen, i jo dic, bueno, clar, jo no he tingut mai tanta influència i no he pensat tant mai, no? En aquest sentit. O sigui, nosaltres
per lo bo i per lo dolent, pensem en fer les coses bé i arribar al fons i no pensem en que una cosa que nosaltres... sí, però no de la mateixa manera, no? Una cosa que publiquem avui pot canviar la capitud d'una societat sencera. Ojalà, tant de bo, no? I llavors els mitjans generalistes han hagut debats amb això. Els primers dies era com no alarmem més, no? No alarmem més, però clar, no alarmem més, que a mi em sembla bé, però fem... Ah, ja recorregut, no? Vale, no ho ensenyeu avui, si voleu, perquè està tothom molt... Però és que no hi ha imatges, o sigui, podem fer-ho més racionalment, però deixeu fer-les. I no les han deixat fer, no? I jo crec que això, al final, clar, parlem del curs i el llarg recorregut, i jo crec que hi haurà un buit d'imatges, no? No hi haurà imatges, això em sembla... Del que ha passat aquí. També hem de fer autocrític, ja l'hem fet moltes vegades que ho hem parlat, però... dic per compartir-ho també, autocrítica, no?, als periodistes, perquè ella està parlant de censura i jo estic d'acord, això al Diva també ho denunciem, va ser així, però per exemple aquest acte del qual ella parlava, va haver-hi també un senyor que va aixecar la mà i va dir, jo trabajo en una residencia aquí en Madrid y la prensa aquí no ha venido a contar lo que pasa, cuando yo si hubiera venido alguien lo hubiera contado porque estoy indignado, ta-ta-ta-ta-ta-ta. I sí que és veritat que jo crec que vam fracassar la premsa a l'hora d'explicar el que estava passant. En molts moments, i hi ha grans periodistes que han fet molt bona feina, concrets, etc. Però com a indústria, crec que sobretot les primeres setmanes, els primers mesos, crec que no vam fer la nostra tasca, que és simplement explicar què està passant. Més enllà, no, tu no pots posar-te, crec jo, en moda finalista, no? De dir què passa si expliques, no? Faràs que la gent tingui més por, menys, el que pots fer és dir jo tractaré això de forma rigorosa, amb respecte, i no faré sensacionalisme, no cal fer soroll en un moment així, ja tothom t'està mirant, tothom t'està llegint, no? Però crec que vam fer un pas enrere. Quan, o sigui, allò que deien que la premsa és un servei essencial, crec que molts de nosaltres no ens ho vam creure. No ens ho vam creure i no vam explicar què estava passant, que crec que s'hagués hagut de fer. Sí o no? Per acabar, però... Sí, no, és que és de teràpia. Ara donem-la... Sí, millor ara passem-la per a la poli, però bueno, sí, Sorinyec. Sí, o no vam forçar lo suficient, no? Perquè al final, no sé si us en recordeu que van sortir unes imatges de Collserola, que hi havia... Els pàrquings de Saba, no? No, a un pàrquing... Saba, no? Bueno, a Collserola hi havia un pàrquing ple d'ataúts, no? On hi havia... Bueno, doncs això estava absolutament prohibit entrar, no? Doncs va haver-hi algú que es va colar per l'aire, va entrar, va fer fotos i una vegada es van veure aquestes fotos, doncs no van tenir més d'això de dir, bueno, doncs obrim ja i llavors ens deixaven entrar tots, no? Doncs va faltar una mica aquest algú que es colés per més tot, no? Que en una de les... No sé exactament com hi va entrar, però hi va entrar i al cap... I una vegada hi va entrar, va donar accés, no? I què ha passat? Res, s'ha vist com estaven gestionant. Vull dir, que sí que hi ha aquell, l'home aquest de l'acte, que va dir, bueno, pues esto, a mi, jo estava absolutament disposat a parlar, us ve escolat a la residència on jo treballava, perquè el que ha passat, no, se'ns han mort, però 50% de la gent de la residència, i aquí ningú ha vingut a picar la porta perquè jo l'hagués deixat entrar i encobert, i pues sí, ens ha faltat una mica aquesta, no, puteria, mal dit, però... de, bueno, anar a picar directament a la residència i saltar-te tots els de comunicació i tot això, però bueno, això, jo crec que si hi hagués una segona pandèmia potser sí que ho podríem fer. Esperem que no, però... Jo, perdó, per acabar ja... Però per mi ja ni tan sols això, sinó la voluntat de dir això és important i això ho vull explicar, però no... És molt important les dades, tot això, però jo estic... És que hi ha les corbes, tot això, jo ho sento, o sigui, és fonamental, però també hi ha un moment que penso que ens ha faltat la crònica, això que estem parlant, ens ha faltat la crònica, la història, no? Crec que ens ha faltat això. I avui parlava, per exemple, que em ficava un tuit al Alberto Pradillas de Mèxic, que deia això, que en México ha faltat, i ha faltat a molts països, no? Ja ni tan sols el tema de treure l'exclusiva que aquell dia han mort, que també 100 persones en un entrenatori, etc., i estan col·lapsats, etc., sinó la voluntat de dir, bueno, vull explicar això per dintre, no? Jo crec que això, dintre de la premsa, que... Bueno, va haver-hi, per acabar i no dir, sí. No? Va haver-hi un, no sé si us recordareu, TV3 va, en algun moment, va com començar a fer històries de famílies afectades per no? Que havien estat afectades a la pandèmia. I va haver-hi una història que a mi em va marcar molt a tota la meva família, just abans de Nadal, que era
una família que s'havien juntat, una parella amb els sogres, i un estava contagiat, va contagiar el sogre, no me'n recordo com era, però era just en el moment just de dir, bueno, és que un dinar que sembla de quatre, no cal juntar-se deu, de quatre, d'aquest dinar estem tots afectats i dos en dos. No? Pues això, les històries, anar a buscar històries, va faltar molt al principi, jo crec. No? Però en aquell moment estaven explicant que s'havia mort, estaven entrant, estaven ensenyant tot, i jo crec que va tenir un impacte amb la gent que ho va veure i es va comentar en molts llocs, no? La importància de també explicar les històries amb noms i cognoms, i bueno, les dades són importants, però a vegades les dades n'hi ha tantes que se'ns fan una mica de no, tirar enrere. Doncs, si us sembla, obrim torn de paraula, no? Crec que ho hem clavat de temps, no, Damià? Perfecte. I he vist cares de que voleu fer preguntes, per tant. O comentaris. Molt interessant, tot clar. Jo volia preguntar, aquest documental que dius que ha anat a Màlaga i això, es projectarà per sales o per, com se diu, d'entrada, com se diu el documental? Es diu hashtag de Twitter, Bosa. Bosa, B-O-Z-A. Bosa és una paraula, bueno, és que això és part del document. Bosa, no sé si... moltes vegades quan salten la tanca de Melilla o arriben amb els vaixells de salvament marítim, se sent Bosa. És el crit que molts mitjans, ja, s'ha com estereotipat, que diuen que Bosa significa victòria en una llengua africana, que és la tibonquina. I aquest documental també és una mica treure aquest mite, perquè Bosa ningú sap el que significa. O sigui, tots els que criden Bosa no saben el que vol dir Bosa, sinó que quan, bueno, és un crit que entre ells, no? La migració també fa això, la noia que ho he fet és lingüista, i ella, bueno, la migració ha creat unes paraules, no? I una d'elles és Bosa. I ara, de moment, estan al circuit de festivals, que espero que s'acabi ràpid, perquè quan estan festivals no et deixen publicar a internet. Però jo començarem re en breu. Jo crec que després de l'estiu, setembre, octubre, començarem a projectar-ho obertament a centres cívics. Bueno, podríem projectar-lo a TTV, si volen. Podríem, bueno, començarà a projectar-se a diferents llocs. I a la revista a 5 de dobles hi és, hi ha el tràiler, i just quan ho puguem obrir, ho obrirem. Jo calculo que a setembre ho tindrem obert. Bueno, una mica arrel del comentari de que calien més cròniques de la pandèmia, vosaltres creieu que aquest format de llarga distància cap dins dels mitjans de comunicació de masses, si hi ha un interès real, perquè nosaltres aquí som tots molt fritos i ens agrada molt, però realment hi ha espais per aquest tipus de periodisme? Jo crec que hi ha pocs espais, és veritat que no hi ha molts mitjans on puguis escriure una crònica llarga, i de vegades sí que potser els mitjans que sí que ho fan en temes pel cap de setmana, etc., doncs confien en la seva plantilla per fer-ho, no? És més difícil que un freelance, no? Pot passar, però confia més en la seva plantilla per fer-ho. Jo és que et diria que fruit d'aquesta anàlisi el que hem fet nosaltres és crear la revista, que ja és un exercici una mica extrem, no? De dir, no m'ho faré, no hi ha res a marcar cada, doncs ho faig jo, no? Va ser una mica extrem, no? Però jo crec que també, ara que ja han passat 5-6 anys, el fet que hi hagi tanta gent que ens dona suport en el nivell que té, que és un mitjà humil, petit, però a nivell de lectors, lectores, de gent que ha publicat amb nosaltres, això et demostra que sí que hi ha molta gent que li interessa això. I de vegades ara estem amb els analítics i no sé si estan per aquí els companys i companyes, però mirant l'anàlisi dels textos que s'han llegit més, etc., i alguns dels més llargs són els que més s'han llegit, alguns, no tots. Vull dir que, bueno, té el seu... Evidentment no pots competir amb les visites massives d'altres mitjans, però hi ha un interès, llavors jo espero també que hi hagi més mitjans que puguin apostar per això, o no que siguin específicament de crònica, però que escolta, que perquè tinguis si el tema t'ho demana, que sigui un tema llarg. Ara, si no t'ho demana, no cal, no cal escriure més llarg perquè sí, perquè profunditat, o sigui, extensió no és profunditat, no?
però per què? Però si el tema t'ho demanes, és un tema important, com el que ja he comentat abans, de TV3, i això en format crònica superllarg, de 8.000 paraules, igual, ostres, no? Té sentit, jo crec que té sentit. Ara, és veritat que ara mateix no és el format que més es fa servir. Jo crec que hem de començar a sortir als mitjans, o sigui, els mitjans són importants, però hi ha altres formats que no cal... Vull dir, perquè quan comences, si no, et frustres una mica, jo crec que el que tinc de dobles, evidentment, no, com deia l'Agost, no tenim una audiència que... Però bueno, el que sí que hem vist és que hi ha gent que vol això, no? I que ho llegeix, que ho consumeix i que li interessa i que té ganes de... No amb tots els temes que fem, potser hem fet una crònica llarguíssima del Yemen i a algú no li interessa gens, però una crònica de... que està passant ara a Colòmbia, tot... no? Vull dir, no cal que tothom consumeixi tot, no? Però sí que a 5W hem trobat que hi ha gent que vol en determinats temes tenir profunditat. Llavors, nosaltres ens vam inventar 5W, però per exemple, jo ara en fotografia, no? Pues hi ha milions d'altres maneres de fer coses que no necessites els mitjans. En expos, en projectes de llarg recorregut, és molt idíric, el que estic dient, però vull dir que a vegades és com, no, si no publico el País a l'avantguarda, no? És una mica... Bueno, pues hi ha milions al podcast. Amb el podcast ara és un boom, amb podcast que pots explicar històries, cròniques, ficar la gent en una UCI, amb sons, vull dir, tens un món allà i allà sí que no necessites res. Necessites una idea, que és el difícil, construir la història i algú que t'ajudi a inventar-ho, però després ho difons i ho intentes moure en plataformes de podcast, que ho dic perquè aquí és on comencen haver-hi diners pel que estic començant a llegir, no? Bueno, que hi haurà un boom o que ja està havent-hi un boom i que ja cada vegada hi ha més anunciants pels podcasts. Vull dir que hi ha mil maneres més enllà de... que jo per mi també, que tant de bo projectes que jo faci es publiqui, no? Quan jo estudiava periodisme de PS del País, no? El magazín de... Pues jo volia el meu reportatge periodístic de fotos a l'EPS del País un diumenge amb 15 pedres. Pues, fa 15 anys que em dedico això i no ha passat mai encara. No? Vull dir que hi ha altres maneres i l'important és que creure's la història i veure la manera de com explicar-la. Per mi és on ens hem de trencar les banyes, és com fer-ho. I és veritat, clar, jo et parlo més de foto, eh? I així. Una bona història feta, una foto, o sigui, una història fotogràfica ben feta de veritat, eh? O sigui, que funcioni de veritat, és difícil que no es publici. No, potser no a l'EPS, però a Nacional Geogràfic, altres mitjans més enllà d'aquí. És difícil que una història ben feta, no es publiqui si saps anar a la gent. En canvi, un bon text sí que és molt possible que no es publiqui. No, i després sí que, per tancar, però hi ha un fenomen que respon una mica a la teva pregunta, que és el que diu Martín Caparrós, que el millor refugi del bon periodisme són els llibres. Molta gent que potser no ha publicat, o que sí que l'ha publicat, però no com volia el reportatge, etc., al final s'acaba anant a on? Al llibre. I això està passant molt.